Vilablareix va acollir el 28 i 29 de maig la segona edició de la Fira Girona Més Tecnològica al pavelló municipal. Les activitats van començar dissabte amb tallers, conferències, una fira de projectes tecnològics, competicions de robòtica i la gran final de la RoboCat 2016. Un esdeveniment que es va retransmetre en directe durant la tarda i que va permetre situar Vilablareix com el referent català de la tecnologia, la robòtica i la divulgació científica. Doncs aquí estem, el dissabte al matí, a la primera fira de la tecnologia que organitza el Tecnoateneu de Vilablareix, una aposta de l'Ajuntament de confiar en aquestes organitzacions que intenten acostar la robòtica i l'enginyeria, sobretot als més joves, i que avui, després de tot un any de ja estar aquí al nostre poble, es concreta en aquesta fira, que també inclou la final del concurs RoboCat d'arreu del país. El nostre poble, petit com és, intenta acostar la tecnologia als més joves i aquest d'avui doncs, n'és el primer fruit. Diumenge, les activitats van continuar amb el Festival Girona Drone, la primera trobada de drons de la demarcació de Girona i que va comptar amb curses, tallers i exhibicions. Un gran cap de setmana gràcies a l'organització de les entitats El Racó dels Robotaires i Base 42 del Tecnoateneu de Vilablareix i amb la col·laboració de l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya.